Hola, som l'Escola Cifoc de Girona i aquest és el cicle formatiu de grau superior de realització d'audiovisuals i espectacles que et volem presentar. Al nostre país l'any passat es van fer més de 900 rodatges professionals, així que agafa la claqueta i prepara't per dir llums, càmera i acció, perquè aquí comença la teva aventura. Si t'agrada escriure guions, gravar, editar vídeos, tens interès per com es du a terme una pel·lícula, un programa de televisió o un espectacle, segueix escoltant perquè això t'interessa. Un cicle formatiu és l'espai on durant 2 anys et formaràs en tot el que t'agrada, d'una manera pràctica i amb l'objectiu d'aprendre aquesta professió per treballar d'allò que t'apassiona. Et donem totes les eines per tal que ho puguis aprofitar al màxim. D'entrada no cal tenir un ordinador potent o càmera, ja que podràs fer servir tot el material de l'escola tant a casa com a classe. I no tot queda a classe, també hi haurà sortides per conèixer diferents espais professionals i faràs més de 500 hores de pràctiques en una empresa del sector aquí o a l'estranger, perquè pots aprofitar les beques Erasmus i viure una experiència única. Si vols començar el teu camí professional cap al sector audiovisual, entra a cifoc.cat i inscriu-te abans no s'acabin les places. A l'Escola Cifoc construïm junts el teu futur. Vine, crea i creix amb nosaltres.